Hola, som Nerea i Àngela, som dos estudiants de Filologia Catalana, estem en tercer, i ara vos comentarem un poc com ha sigut la nostra experiència al llegir Estellés, què és el que ens agrada, què és el que fa que siga un bon escriptor, i començaré jo explicant. A mi m'agrada molt Estellés perquè els seus poemes note que els puc fer meus. Com els temes que tracta són tan propers a qualsevol persona, és una manera en la que l'escriptor connecta amb nosaltres. I ara vos llegiré un fragment del poema postal que per a mi és el poema que més m'agrada i és d'ell, que m'agrada molt perquè el llig i puc pensar en mi i fer-lo meu i m'agrada molt. Vale. Caminàvem els dos aquell dia d'agost. Tu duies un gesmil distreta en una mà. Duies un vestit blanc que cenyia el teu cos. No gosava tocar-te. Et mirava només, amb un amor tan gran com la seu de Mallorca. Un amor quasi humil, un amor religiós, amb unes ganes de plorar d'agraïment perquè t'havia dit que et volia i m'havies contestat que em volies. Este poema, per afegir, ha estat musicat per molts cantautors com Pau Alavajos i és una característica més d'Estellés que els seus poemes estan molt musicats. I bé, pel que fa a la meva experiència, una de les coses que més em va colpir quan vaig descobrir els primers poemes d'Estellés va ser la senzillesa de les seues paraules, dels seus versos. Llavors jo tenia 7 anys i amb el temps vaig descobrir l'excel·lència literària d'allò que semblava senzill. Trobo que això és la màgia d'Estellés. No necessitar buscar el sinònim més difícil ni crear ostentació de la seva intel·lectualitat per a ser un geni i presentar com a espontani allò que és virtuós. Bé, tanmateix, la seva poesia és el resultat de tota una vida dedicada a l'ofici de llegir i escriure, i amb aquests fonaments res és espontani, ni els alexandrins, ni els decasíl·labs, ni la musicalitat i el sentiment que posa en totes les formes i recursos que presenta en la seva vasta i generosa obra. I quan més llegeixes i aprofundixes en la seva obra, més t'adones de la seva genialitat, qualitat i diversitat.